sóc intel·ligent. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god, stop you fucking lying. Benvinguts a un altre meravellós vídeo d'aquest meravellós canal. La conferència d'avui es tracta de les relacions completament desiguals i completament desequilibrades. Això és molt divertit, això ens ha passat a tots. Mira, per començar, si tu sents que estàs perseguint algú, hi ha alguna ahí que no frula. Hi ha vegades que pots sentir això perquè t'estàs menjant el cap i ja està, però hi ha d'altres, així, que és perquè realment l'altra persona no està fent una puta merda per mantindre la seva relació amb tu. I estic parlant tant d'amics com de parelles, com de relacions de família. És igual, o sigui, aquí no salva ningú. Tots els tipus de relacions necessiten un mínim d'interès de les dues parts per mantenir-se, bàsicament, i seguir existint. La cosa és que, independentment del tipus de relació que sigui, si una persona vol mantenir una relació, la manté, la cuida. És així de senzill. I no, cuidar una relació no és donar-li like a una història d'Insta, és demostrar, com a mínim, una mica de preocupació, no? Una mica de «Ei, com estàs? Ei, vols quedar? Ei, què has fet avui? O què has fet aquesta setmana? O què has fet X?» Demostrar una mica d'interès per a aquella persona, no? Que hi ha gent que està molt ocupada i que no tenen temps de quedar. I hi ha persones que, bueno, pot ser que hi ha gent que té una agenda apretadíssima. Manolo, tens 18 anys, no sé de què m'estàs parlant, no ets la Taylor Swift, no ets el Bill Gates, no ets. Exacte, no hi ets per mi. Això és el que em volies dir, no? Vale. Però bueno, le damos un pase, perquè tothom té vida, però le damos un pase. Vale? Hi ha gent que no pot quedar perquè té moltes coses a fer. O simplement els horaris poden ser incompatibles de vegades. És completament normal. Però no passa res, carinyo. Saps per què? Perquè tothom té microespais de temps en el seu dia de, com a mínim, 5 minuts que estàs sol i tens temps d'escriure un missatge, tens temps de dir vale, vaig a escriure a aquesta persona, ja sigui quan, no sé, estàs caminant pel carrer, estàs al metro, estàs al descans de classes, de la feina, de l'entreno, del que sigui que faci amb la seva vida aquesta persona, tothom té uns minutets on tu pots estar sol, no? Tu, si realment te'n recordes d'una persona i t'interessa la vida d'aquesta persona, no et costa res enviar un puto missatge que costa 30 segons i poses «Ei, com estàs?» Ja està. Això és cuidar una relació. Cuidar una relació és demostrar un mínim d'interès per a aquella persona. És dir «Ei, mira, m'he recordat del meu amic de no sé on. Vaig escriure-li, que fa temps que no sé res d'ell». Però si una persona no et demostra que li importes mínimament, Digue'm una raó. mantenir-la a la teva vida no té sentit. All inside your head. Just a little more time, was it really that hard to do? It was all I ever asked of you. It was all I ever asked of you. Realment, és que això és aplicable i és escalable i depèn del tipus de relació que sigui, perquè no és el mateix el temps que li has de dedicar a la teva parella que el temps que li has de dedicar a un amic, que el temps que li has de dedicar a la teva mare o al teu tiet, vull dir, no tindràs la mateixa relació, però la cosa és sempre dedicar, no?, una part del teu temps proporcional al que tu consideres que és aquella relació per tu, no? Vull dir, quan més important és una persona per tu, més temps li dediques, o almenys més temps intentes dedicar-li, no? Jo, amb les meves millors amigues, parlo cada dia. Però el que no pot ser és que una persona et digui que ets important per ella i després passi de la teva puta cara. Això no és lògic i no
no és acceptable. Les relacions es cuiden. Jo, amb els meus amics que potser no són tan propers a mi, igualment, de tant en tant, els hi escric i els hi dic, escolta, vols quedar? Podem veure'ns, tal. I no cal que ens parlem cada dia, però seguim sent amics perquè mútuament ens anem enviant missatges de tant en tant, perquè això és el que és una relació. Si tu li vas darrere a algú, no és una cosa que valgui la pena seguir mantenint en el temps, perquè no t'està aportant el mateix que tu estàs donant. Òbviament, les coses no s'han de fer amb segones intencions ni amb voluntat de rebre coses a canvi, no? Però sí, realment mai hi ha una reciprocitat en com et sents tu amb aquella persona, per molt que aquella persona et digui és que ets molt important per mi. Demostra-m'ho! Demostra-m'ho! Si no ho demostres, fora! Les relacions unidireccionals no són relacions. La mateixa relació que tinc amb la paret de la meva habitació. És a dir, està totalment descompensat, perquè jo li puc explicar coses a la paret de la meva habitació, però no em respondrà ni em preguntarà com estàs? M'entens? O sigui... Pues esto es lo mismo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Sempre ha d'haver un feedback, perquè si no, si tu poses molta energia, inverteixes molta energia en una persona que no està invertint gens d'energia en tu, acabes assecat, acabes drained out. Què passa? Que tenim un problema, que és que quan passen aquestes coses, moltes vegades la tendència és justificar, perquè normalment passa amb gent a la qual tu li dones molta importància a la teva vida i intentes justificar el fet de que no està actuant com tu voldries, no? Llavors, bueno, et marques una mica un Lana del Rey, no? Un why wait for the best when I could have you? Però no facis això, perquè això és conformar-se amb engronetes. Miguel, depèn de tota la vida de Dios. Parles amb la persona i li dius «Ei, això m'està fent sentir com una puta merda!» I et demana perdó. Això és la típica. Et demana perdó i segueix igual. Llavors, què fas? Doncs és molt fàcil. It's over, yeah. Això és el que s'ha de fer. Agafes i li dius «Cualquier día cojo la puerta y me voy». És més, no qualsevol dia, sinó avui, ara, ja. Quit that shit. Surt d'allà, perquè aquella persona ja sap com et sents, s'està convertint en una dinàmica i quan comença aquesta dinàmica pot arribar a durar anys. Anys, conec casos. Llavors, tu no vols estar anys perseguint un vincle, ja sigui una amistat, una relació de parella, una relació familiar, que no et compensa. Adeu, s'ha acabat. Goodbye, saps? Ja està. Te pires, coges la puerta i te vas. Tu ja estàs aportant perquè tu t'has fet responsable de la relació. O l'altra persona fa el mateix o adeu. O sigui, o aporta o li apartes. Adeu. Després, si et demana explicacions, li dius «Mira la Marina a YouTube, que ho explica genial!» I ja està. I feu-me el favor, sisplau, i això m'ho aplico, i s'ho ha d'aplicar molta gent del meu entorn, de no posar en un pedestal a gent que no s'ho mereix. Per què? Perquè hi ha tant de desinterès avui en dia que de seguida que una persona ens tracta mínimament bé, la tenim aquí i es converteix en una deïtat que és digna d'apreciació i d'admiració i no sé què. Mira, a tomar por culo. Deixem, sisplau, que la gent es guanyi la nostra confiança i es guanyi les coses tal i com nosaltres volem i estem disposats a guanyar-nos les coses amb els altres. És a dir, hem de deixar que la gent s'arribi a esforçar tant com volem esforçar-nos nosaltres, no? Que sempre s'agraeix que una persona sigui agradable amb tu i tal, però ha d'haver alguna cosa més, no? Si tu vols que aquella persona formi part del teu cercle íntim d'amistats o del que sigui. O sigui, tu imagina't que les relacions són com un cercle, ¿vale? Van per cercles. Tu no pots ficar aquí en el nucli, en el teu nucli de relacions íntimes, a una persona que està actuant ara mateix com si volgués estar a l'extraràdio.
¿Quieres estar en el extra radio? Pues te mando al extra radio. Així que, bueno, em queda poca bateria de càmera. Crec que ha quedat bastant clar el missatge. Així que... miau. Tia, però ben, és que és molt vergonyosa. Com sempre, us desitjo el millor i ens veiem al pròxim vídeo. Subscriu-te si no t'has subscrit perquè no sé què estàs fent. En plan, has vist el vídeo sencer? Subscriu-te, ja està. No sé. Un petó a tots. It's been a while since I thought about it. Maybe it's time to communicate. I was silent to think about it. Wow. I really did that. Que tengo una cámara, nois, que collons. ¡Que voy a estudiar cine! Vale, ahora sí.